L'Hospital de Torrevieja continua realitzant més del 90% de les seues intervencions sense necessitat de transfusió sanguínia, gràcies a l'aposta pel programa Cirurgia sense sang. El centre, gestionat per el grup Ribera Salut, aposta així per reduir els riscos de les transfusions i oferir una atenció al pacient en condicions de màxima seguretat. Los recursos sanguíneos son cada vez menos numerosos. Segundo, no están exentos de contraindicaciones. Y tercero, podemos paliar el uso y abuso de sangre merced a un protocolo que tenemos desarrollado. Este tipus de cirurgia és possible gràcies a la tecnologia avançada i als protocols de màxima qualitat que converteixen a l'Hospital de Torrevieja en un referent per a este tipus de procediment. La cirurgia sense sang contribueix a una recuperació més ràpida dels usuaris gràcies a l'experiència de l'equip mèdic i a l'ocupació de tècniques poc invasives. Los pacientes se recuperan de manera óptima debido a varios motivos. El más importante es que dejamos de introducir en el cuerpo un tejido de otras personas, que aunque existen múltiples controles de seguridad, nadie se nos escapa, las famosas hepatitis en épocas anteriores. Les operacions quirúrgiques en l'Hospital de Torrevieja s'han convertit en tot un exemple de col·laboració multidisciplinària i implicació dels professionals sanitaris. Tot això amb l'objectiu de beneficiar els pacients valencians.